No deixàvem l'àmbit judicial perquè l'advocacia de la comunitat ha recorregut davant el Tribunal Suprem contra la sentència del cas Noos. Ho ha formalitzat avui matí. Sol·licita un increment de les penes per Matas, Urdangarín i Torres, però únicament pels delictes que afecten l'administració de les Illes Balears. Reclama també que es tornin tots els doblers que es van rebre arran dels diversos convenis i contractes i que en total sumen 2.650.000 euros. Per Iñaki Urdangarín i també per Diego Torres demana que els pugi la condemna fins als 6 anys de presó pels delictes de malversació i falsedat documental. El recurs del govern no ha entrevalorat les condemnes per altres delictes, com ara contra la hisenda pública o el blanqueig de capitals. Per Jaume Matas sol·licita 4 anys de presó pels delictes de malversació, de prevaricació i també de falsedat documentada.